L'Obert Internacional d'Osona és un torneig d'escacs actius que es disputa a Vic, capital de la comarca d'Osona. Aquest municipi, d'aproximadament 48.000 habitants i situat a uns 70 quilòmetres de Barcelona, s'encarrega d'acollir el penúltim campionat del circuit català d'aquest 2018. El torneig, que es va disputar el dissabte dia 15 de setembre i va coincidir amb el Mercat de Vic, va comptar amb 46 inscrits, dels quals n'hem de destacar un gran mestre, 6 mestres internacionals i 2 mestres FIDE. Aquests eren jugadors que ja hem presenciat en altres campionats, com el gran mestre Miguel Muñoz o els mestres internacionals Luis Lázaro Agüero i Arturo Vidarte. D'entre els participants també trobem el mestre FIDE Gerard Ayats, qui poc més d'un mes abans s'havia proclamat campió d'Espanya juvenil. Un cop acabat el torneig, 29 jugadors van rebre premi dels 46 participants totals, comptant premis de la classificació general i premis per trams i per edats, a banda del trofeu que se li entregava al millor equip del campionat. El fet que l'Obert d'Osona fos el penúltim campionat del circuit català 2018 provocava que els jugadors tinguessin sempre present que no estava de més arriscar una mica, tenint en compte que alguns d'ells podien escalar posicions en la classificació. El campió va ser el principal favorit a guanyar el torneig, el gran mestre Miguel Muñoz. Amb 7 punts i mig, el català va superar per mig punt el mestre internacional Luis Lázaro Agüero, de Cuba, i el també mestre internacional Leonardo Valdés, de Costa Rica. Val a dir que Valdés va ser l'únic jugador del torneig capaç de derrotar Muñoz, però 2 empats en les 2 últimes rondes el van privar del primer lloc. Com sempre, el torneig va oferir molta emoció. Eren molts els jugadors que s'apilaven al centre cívic Can Pau Raba per presenciar el desenllaç de totes les partides. La classificació general del circuit català després de l'actiu d'Osona pateix un canvi substancial i és que el mestre internacional Luis Lázaro Agüero es col·loca en tercera posició després d'avançar els grans mestres Miguel Muñoz i Álvaro Alonso. A falta de tan sols un campionat per disputar-se, el gran mestre Gadir Guseinov ja celebra virtualment el primer lloc del circuit, mentre que José Eduardo Martínez Alcántara, gran mestre del Perú, també sembla que mantindrà el segon lloc de totes. La classificació en tots els trams es manté igual respecte a l'últim torneig i ja es comencen a definir d'una vegada per totes els campions. Rolando Alarcón segueix com a primer classificat del tram A. El mestre internacional cubà suma 125 punts i té el primer lloc al palmell de la mà. Fernando Valenzuela és segon i deixa en un tercer lloc compartit Guja Mitrava i Jason González. Hari Krishnan i Aniruddha Deshpande comparteixen el liderat al tram B amb 110 punts i Andreu Blasco es manté a tan sols 2 punts en un dels trams més ajustats de tots. Guillem Mut és el primer del tram C amb 103 punts, superant a Zarbajail, qui en té 100, i Ivan Cano s'adjudica finalment la tercera posició i arriben com a favorits al darrer torneig. Ricard Nadal segueix liderant el tram D assolint uns meritoris 110 punts, Carlos Vargas és segon al 92, i Antonio Madrid completaria el podi amb 88, força lluny dels seus perseguidors. Ethan Lowe continua com a líder en solitari del tram E, superant per 2 punts Van Sal i Chan, qui és segon. Molt lluny dels 2 primers segueix l'empat de 4 jugadors entre la tercera i la sisena plaça, a l'espera que algun d'ells desfaci l'empat al campionat de Vallfogona de Balaguer. Van Sal Ragaf segueix com a líder amb 100 punts al tram F, Ainhoa Casares és segon amb 90 i en Xul Saxena, també amb 90 punts, és el tercer classificat. Per últim, tampoc no trobem cap canvi en la classificació de millors jugadors catalans del circuit. Miguel Muñoz segueix com a primer classificat amb 196 punts, Álvaro Alonso és segon amb 180 i Marc Narciso en suma 125 en una classificació que podria ser definitiva.